Que Déu us beneixi. Soc l'Antonio Ramon i us llegiré el Salm 78. Escolta, poble meu, la meva llei. Inclineu la vostra orella a les paraules de la meva boca. Obriré la meva boca amb una paraula. Faré saber coses amagades des d'antic, les quals hem escoltat i conegut, i els nostres pares ens han explicat. No les amagarem a llurs fills, sinó que farem conèixer a la generació que ha de venir les lloances de Javé, i la seva força i les seves obres prodigioses que ell ha fet. Ell va establir un testimoniatge a Jacob i posar una llei a Israel, que ell manà als nostres pares de fer conèixer als seus fills, a fi que ho conegui la generació que vindrà, els fills que naixeran. Ells s'alçaran i ho faran saber als seus fills, i posaran llur esperança en Déu, i no oblidaran les obres de Déu, i guardaran els seus manaments. I no seran com els seus pares, una generació tossuda i rebel, una generació que no va preparar el seu cor i el seu esperit no fou fidel a Déu. Els fills d'Efraïm ben armats portaven arc, però es retiraren el dia de la batalla. No guardaren el pacte de Déu i refusaren de caminar en la seva llei. I oblidaren els seus fets i els seus prodigis que els havia mostrat. Ell feu prodigis davant dels seus pares a la terra d'Egipte, en el camp de Zoan. Dividia el mar i els feu passar pel mig, i va aguantar les aigües dretes com un munt. I els guià amb un núvol durant el dia, i tota la nit amb un llum de foc. Clivellà les roques al desert i els abeurà, com amb aigua de les grans profunditats. I feu brollar corrents de la roca i us feu córrer avall les aigües com rius. Però ells encara van continuar pecant contra ell, en rebel·lar-se contra l'Altíssim en lloc àrid. I en llurs cors posaren Déu a prova, demanant menjar segons el caprici d'ells. I parlaren contra Déu, digueren: pot Déu parar una taula al desert? Heus aquí, ell va colpir la roca i les aigües van brollar, i van sobreeixir torrents. Pot també donar pa? Proveirà de carn per al seu poble? Per això Javé ho escoltà i s'enfurí, i ens va encendre un foc contra Jacob. I la ira també pujà contra Israel, perquè no van creure en Déu i no van confiar en la seva salvació. I ell va manar els núvols de dalt i va obrir les portes dels cels, i feu ploure manà sobre ells perquè mengessin, i els donà blat dels cels. L'home menjà el pa dels forts, els envià provisió en abundància. Feu bufar el vent de l'est en els cels, i amb el seu poder dirigir el vent del sud. I feu ploure carn sobre ells com la pols, i ocells gelats com la sorra dels mars. I els feu caure enmig de llurs campament, al voltant de llurs estatges. I ells menjaren i s'atiparen molt, i els va portar el que desitjaven. No s'havien tret el seu desig, encara tenien el seu menjar en la boca d'ells, i el furor de Déu vingué sobre ells, i matà els més grassos d'entre ells, i va abatre els joves d'Israel. Malgrat tot això, encara pecaren, i no van creure en els seus prodigis. I els va fer consumir els seus dies en no res, i els seus anys en un terror sobtat. Quan els va matar, llavors el van cercar, i tornaren, i cercaren Déu diligentment,
i recordaren que Déu és llur roca, el Déu Altíssim, llur Redemptor. Però l'afalagaren amb la seva boca i li mentiren amb la seva llengua, perquè llur cor no era ferm envers ell i no eren fidels al seu pacte. Però ell, que és compassiu, perdonà la iniquitat d'ells i no els va destruir. I sovint va estrènyer la seva ira i no va aixecar tot el seu furor. I recordar que eren només carn, un vent que passa i no torna. Quantes vegades es rebel·laren contra ell en el desert, el va irritar en el lloc desolat, i tornaven i posaven Déu a prova i disgustaven al Sant d'Israel. No recordaren la seva mà el dia que el redimí de l'adversari, com va fer els seus senyals a Egipte i les seves meravelles en el camp de Zoan, i convertí els seus rius en sang, i els seus corrents no es podien veure. Envià entre ells eixams de tàvecs que els devoraven i granotes que els destruïen, i donà llurs collites al llagost i el producte de llur treball a la llagosta. Destruí llurs vinyes amb la pedregada i llurs sicòrums amb la glaçada. I lluirà llurs bèsties a la pedregada i llurs ramats de bous a les flames. Envià sobre ells la seva ira encesa, fúria i indignació i aflicció, un enviament d'àngels destructors. Preparà el camí per al seu furor, no preservar llur ànima de la mort, i lliurà llur vida a la plaga. I matà tots els primogènits d'Egipte, les primícies de llur virilitat en les tendes de camp. Però feu sortir el seu poble com ovelles, i els menà pel desert, com un ramat. I els conduí amb seguretat i no tingueren por, però el mar cobrí llurs enemics. I els portà al terme del seu santuari, aquesta muntanya que la seva dreta havia guanyat, i va expulsar les nacions de davant d'ells, i els assenyalà una herència amb cordes, i va fer habitar les tribus d'Israel en llurs tendes. Però ells el posaven a prova, i es rebel·laren contra el Déu Altíssim, i no guardaren els seus testimonis, sinó que se'n tornaren i el van trair, com els seus pares, es vinclaren com un arc destensat, perquè el provocaren amb els seus llocs alts i l'englossoriren amb llurs escultures. Però no va escoltar i es va enfurir, i va avorrir Israel en gran manera. I abandonà el tabernacle a Siló, la tenda on ell habitava enmig dels homes, i va lliurar la seva força a la captivitat i la seva glòria a la mà de l'adversari. També lliurà el seu poble a l'espasa, i ell s'enfurí contra la seva heredat. El foc devorà llurs joves i llurs verges no tingueren càntics de noces. Llurs sacerdots van caure per l'espasa i llurs viudes no van plorar. Llavors el Senyor es desvetllà com d'un son, com un guerrer endut pel vi, i colpí els seus adversaris per l'esquena, posà sobre ells una deshonra perpètua, i rebutjà la tenda de Josep, i no trià la tribu d'Efraïm, i trià la tribu de Judà, la muntanya de Sió que estimava, i construí el seu santuari com un lloc elevat, com la terra que ell fundà per sempre, i trià el seu servent David i el va prendre d'entre les pletes de les ovelles, de darrere les ovelles que criaven. El dugué per pasturar Jacob, el seu poble, i Israel, la seva heredat. I els pasturà d'acord amb la integritat del seu cor, i els guià amb la destresa de les seves mans.
Amén.